Literalment acaben de picar el timbre i m'ha arribat un paquet de Penguin que no tinc ni absoluta idea de què és i estic molt nerviosa. Bueno, anava a fer un vídeo com podeu veure les meves indumentàries, us podeu imaginar què serà, però el Ricard ha dit que podia ser una cosa i jo estic molt nerviosa perquè si és això em cago a sobre. O sigui, ja us ho dic ara. Vaig a obrir-ho. Déu meu, la meva emoció és real. Fa un any Reservoir ja em va enviar Strange Pictures i jo em vaig quedar flipada amb això. De fet, li vaig fer un vídeo que em sembla que no vaig arribar a penjar mai, així que crec que el penjaré després d'això. I és que per mi, la fama que té Uketsu a Japó està completament justificada. O sigui, això és meravellós, una mica macabre. Si us agrada la novel·la negra, això és a vostra merdeta i això és a vostra merdeta. De fet, el llibre de Strange House l'han publicat aquest juliol i jo, tot i que no me l'he comprat, el tinc a la wishlist de regals de Nadal. I aquest any Reservoir Books va anunciar que portaria l'adaptació a manga de Strange House. Té guió d'Uketsu, com ja hem dit, perquè és l'autor de les novel·les, i el dibuix és de Kyo Ayano. I en aquest cas, Reservoir ha optat per una edició Kanzenban, que és supertotxa, amb una 2 en 1. Ara mateix l'obra a Japó té 5 volums i està oberta, és a dir, que seran com a mínim 3 volums dobles d'aquests, i sincerament tinc moltíssimes ganes de llegir-me'l perquè ja us dic que les novel·les d'aquest senyor m'han flipat. Milions de gràcies Reservoir Books per haver-me l'enviat, perquè jo me l'anava a comprar perquè em flipa com escriu Uketsu, i aquest manga té moltíssima fama a Japó, i ja us en parlaré com me l'hagi llegit. Però ja us avanço que si us agrada el misteri, això ha d'estar sí o sí a la vostra llista de regals de Nadal.